La construcció de nombrosos nous blocs d'edificis que es va viure a les Pitiüses a mitjan dècada passada és una situació que des de la demarcació d'Eivissa i Formentera del Col·legi d'Arquitectes dubten que es torni a repetir. Asseguren que estem en recessió. No creuen, això sí, que l'actual situació hagi de provocar una paràlisi en el sector perquè hi ha on treballar. Eivissa i Formentera són dues illes petites que tenen un territori sensible i petit, amb la qual cosa el col·legi realment entén que el que es té que apostar és per poder reformar tot el que tenim. A part del que s'ha construït de manera regular, hi ha altres immobles il·legals però que estan en un buit que els arquitectes locals creuen que poden tenir una sortida bona i impulsar el sector. Totes les vivendes que són il·legals, demanem que els polítics puguin buscar una manera de donar-li una sortida perquè efectivament tenir vivendes il·legals o construccions il·legals que no es poden enderrocar perquè s'hagi exhaurit els 8 anys, doncs que els hi poden demanar doncs que aquestes vivendes tenen que restaurar-se a la legalitat o que es tenen que demoldre si no es poden construir, demanem que això d'alguna manera es pugui incorporar en el parc immobiliari, que es pugui reformar, de manera que no necessitem tenir que construir tanta obra nova. A més, a la demarcació del Col·legi d'Arquitectes a les Pitiüses també creuen que la sol·licitud de cèdula d'habitabilitat per obra nova és una duplicitat que no agilitza el treball. Diuen que han presentat un escrit al govern perquè s'elimini.